Yo sobre todo quiero dar la bienvenida de todo corazón a los Reyes Magos, darles las gracias por estar aquí, estamos todos muy contentos de que estén aquí con nosotros y darles las gracias tanto por los regalos que nos van a traer, pero sobre todo por la ilusión que nos traen tanto a los niños como a los padres de poder compartir estos momentos, que nos olvidemos del cole, que nos olvidemos del trabajo, que nos olvidemos de estudiar por unos días y poder pensar en la ilusión de los Reyes Magos. Y por traernos, aunque sea solo un día al año, un poco de magia a este mundo. Por eso, de todo corazón, os damos la bienvenida a Nou Barris, a Barcelona i a Ciutat Rodríguez. Desi i Carla ens llegiran una carta que han fet amb molta il·lusió. Endavant, sisplau. Hola, buenas tardes. Vale. Queridos Reyes Magos, este año os pedimos que traigáis todos los regalos que han pedido los niños. Pero sobre todo, queremos que haya paz, que haya amor y que los niños saquen buenas notas. También, hacia los niños, queremos pedirles que esta noche se duerman tempranito y dejen las galletas para que los reyes puedan llegar bien y nos pillen despiertos, ¿eh? Y también pedimos a los adolescentes que también se van a dormir temprano porque van a empezar las clases y no queremos que ninguno vaya a septiembre. Y también queremos para los jóvenes que el casal de joves tenga un local. Des del govern del districte volem donar la benvinguda als tres reis que avui ens porten tota aquesta màgia i aquesta il·lusió i que aquesta nit ens faran dormir molt nerviosos per veure si ens deixen algun regal. Com a districte us volem demanar que ens porteu molta felicitat per tots els nens i nenes d'aquest districte. També volem que tinguem un barri i uns barris i un districte molt acollidors, això és molt important, amb molta convivència i que ens estimem tots molt. I també us volem demanar uns barris on els nens i nenes puguin jugar molt. Els barris han de ser pels nens i les nenes i puguin jugar. Gràcies per venir al districte i esperem anar a dormir aviat per veure que demà ens serà una certa calor. Gràcies per venir al Nou Barri. Sabem que per tots vosaltres aquesta és la nit més especial de l'any. La nit en què anireu a dormir ben d'hora, però molt ben d'hora. I l'esperança que els vostres desitjos es facin realitat. No us ho penseu, però aquesta nit no és només especial i màgica per vosaltres. I tant que no. Per nosaltres, Melcior, Gaspar i Baltasar també. Perquè no hi ha res més que ens agradi al món que veure somriure i contents i feliços de veritat. Us diem que contemplar aquestes cares d'emoció des d'aquí dalt ens fa molt feliços a nosaltres. Venim de molt lluny, ja ho sabeu, i estem una miqueta cansats. Que fa molts dies que treballem molt i molt. Nens i nenes de Nou Barri, no us preguntaré com us heu portat, perquè ja sabem que tots i totes ens direu molt bé. Però els reis, que además de reis, són humans. No se'ns pot enganyar. Us hem estat observant cada dia i sabem que heu tingut moment de tot. Però sí és veritat, que sou nens i nenes molt bons i que mereixeu els regals que ens heu demanat. Demà, però, el més important és que gaudiu el que us hem deixat, sigui el que sigui. Amics i amigues de Nou Barris, grans, mitjans i petits, que la màgia d'aquesta nit us acompanya als vostres cases i al vostre cor, no només aquesta nit, sinó durant tot l'any, que el bo us acompanya a vosaltres i als vostres gent. Molt bon nit màgia. Molt bona nit de Reis a tothom!